I seguim esta segona part amb la unitat 10. La segona magnitud o propietat periòdica és la afinitat electrònica, simbolitzada A sub E, i també s'anomena electroafinitat, E sub AF. Com diu el seu nom, té a veure amb la capacitat d'un àtom per incorporar electrons. I seria concretament una energia, també, que és la que aquest canvi d'energia que es produeix quan un àtom en estat neutre el que fa ara és agafar, captar un electró i per tant se transforma en un anió amb una càrrega negativa. Han d'estar tots en estat gasós també. Unitats les mateixes que l'energia d'ionització, joules o quilojoules per mol o electronvolts per àtoms, etc. Així com l'energia d'ionització sempre era un procés endotèrmic, tu havies de donar energia a l'àtom perquè treure-li un electró. Aquí, quan un àtom capta un electró, de vegades és un procés endotèrmic i de vegades exotèrmic. En general és exotèrmic, és a dir, s'allibera energia quan l'àtom agafa un electró, però no sempre. Per tant, la major part dels elements químics tenen una afinitat electrònica negativa. Com més gran és, per tant, el mòdul de l'afinitat electrònica, el número de quilojoules, si se té en compte el signe, vol dir que l'àtom més estabilitza, menor energia tindrà quan guanya aquest electró i serà més probable que tingui lloc. Com diu aquí, no tingues en compte, alguns elements tenen una afinitat electrònica positiva i solen ser elements que ja tenen una configuració electrònica estable, amb nivells plens, com els gasos nobles o subnivells. Això passa amb els gasos nobles, per exemple, i els metalls alcalinoterris. Mireu aquest exemple, és simplement fer un calculet per saber l'afinitat electrònica del clor, però en una altra unitat. Aquí us la donen per a un mol d'ions, clorur que es formen a partir d'un mol d'àtoms de clor neutres, es desprèn aquesta energia, si es desprèn és negativa, que calculeu l'afinitat electrònica del clor en electronvolts per cada àtom. Primer el que fa és passar de quilojoules per mol a electronvolts, o passa primer, i després dividir entre el número d'Avogadro A per cada àtom. Total queda aquests electronvolts per cada àtom. I finalment, com és un procés que s'allibera energia, li hem de posar el valor negatiu. Com varia l'afinitat electrònica al llarg de la taula periòdica? Ho teniu aquí a la figura 10.8. Varia exactament igual que l'energia d'ionització, és a dir, augmenta cap a dalt en un grup i d'esquerra a dreta en un període, és a dir, en sentit horari. Les raons són semblants a les de l'energia d'ionització, dona igual que sigui el procés contrari. Quan capta un àtom un electró, com més a prop del nucli l'incorpori, l'electró estarà més atret i, per tant, l'àtom serà més estable. L'energia que es desprèn és més gran. I el mateix al llarg d'un període cap a la dreta. A major càrrega nuclear, l'electró incorporat se sent més atret i, per tant, també àtom més estable, l'energia despresa és més gran. Evidentment, no teniu que saber els números, simplement la tendència que hem vist. Aquí no veurem les irregularitats. Següent propietat periòdica, la electronegativitat, que ja coneixeu del curs passat. És una magnitud que no té unitats i mesura una tendència, la tendència que té un àtom, que tenen els elements químics, a atreure electrons quan s'enllacen, quan es combinen amb altres àtoms. L'element més electronegatiu de tota la taula periòdica és el fluor, i de forma arbitrària se li va assignar un valor de 4. Avui en dia s'ha, canviat una mica a 3,98. Com varia l'electronegativitat? El mateix sentit que l'energia d'ionització i que l'electroafinitat. Sentit horari.
augmenta cap a dalt en un grup i d'esquerra a dreta en un període. Aquí teniu la taula d'electronegativitats, que tampoc teniu que saber. Bueno, que us he posat l'ordre en aquesta zona d'aquí, que no és tan regular. L'element més electronegatiu és el fluor, després vindria l'oxigen, el clor, nitrogen, els altres halògens, brom, iodur, el sofre, etc. No ho teniu que memoritzar. Sí que el fluor i l'oxigen són els elements més electronegatius. Aquí té un exemple. Diu, ordena en ordre creixent d'electronegativitat aquests elements. Magnesi, alumini, oxigen, cesi, carboni i sodi. Això el més fàcil és situar-los en la taula periòdica, com hem fet aquí, al llarg de períodes i grups. Aquests elements estan al mateix període, sodi, magnesi, alumini, carboni i oxigen al segon, i el cesi està molt més a baix en el grup del sodi. Per tant, seguint el sentit aquest que diem horari, l'ordre de menor a major electronegativitat serà cesi, sodi, magnesi, alumini, carboni i oxigen. Mai se us preguntarà per elements que sigui difícil comparar entre ells. Sempre seran comparacions d'aquestes, no? Elements que estan en un mateix període o elements que estan en un mateix grup o que estigui clara la diferència. D'acord? Per què és important aquesta magnitud? Bueno, com ja veiem el curs passat, segons com és l'electronegativitat dels àtoms, tenim, per exemple, un tipus d'enllaç químic o de propietats de les substàncies diferent. Recordeu que, per exemple, els elements metàl·lics tenien una electronegativitat molt baixa, mentre que els elements no metàl·lics, sobretot els halògens, tenen una electronegativitat molt alta i quan s'unien, per exemple, el clorur de sodi, la sal comuna, se formen compostos iònics. Mentre que quan s'uneixen, per exemple, elements no metàl·lics entre ells, que tenen electronegativitats semblants, se forma un enllaç covalent. Compostos covalents que tenen propietats molt diferents normalment a les dels compostos iònics. Aquest apartat d'aquí, l'energia reticular dels compostos iònics, com diu aquí, això noteu-lo, no ho veurem pel llibre. Aquí ho fa de forma com molt resumida i no ho entendreu. Ja la tercera part de la unitat us passaré un dossieret meu i ho treballarem per aquest dossieret. Per tant, tot això d'aquí no cal ni que ho mireu per el llibre. Següent propietat, volum atòmic. Com diu aquí, és simplement el volum d'un àtom, l'espai que ocupa un àtom. Clar, els àtoms no es poden veure, no podem mesurar les seves dimensions directament i menys des del model quàntic actual de l'àtom, on diu que els electrons ocupen orbitals d'una forma, diguem, indefinida. Però bueno, podem aproximar el seu valor. N'hi ha un volum atòmic que podem saber de forma experimental, que seria dividir la massa d'un mol d'àtoms entre la densitat que hem obtingut d'aquesta substància. D'esta forma ens surten el número de centímetres cúbics de cada mol d'àtoms. Per saber, per tant, el volum d'un àtom, només caldria dividir aquest volum molar d'un mol entre el nombre d'Avogadro i sabríem el volum d'un àtom. Aquí ho aplica, per exemple, per saber el volum atòmic del carboni. Seria dividir la massa d'un mol de carboni entre la seva densitat experimental, que és aquesta, 2,26 grams per mil·lilitre. Dividim entre el nombre d'Avogadro i veuríem que cada àtom de carboni tindria aquest volum, com veieu, petitíssim, al voltant de 10 elevat a menys 24 centímetres cúbics. Que són valors, evidentment, aproximats, perquè penseu que no tots els àtoms en una mostra s'atreuen igual. Depèn també de l'estat físic en què es troba, gas, líquid o sòlid, etc. Com varia aquesta propietat al llarg de la taula periòdica? Ho teniu aquí al marge. Vigileu que el volum atòmic varia al contrari que l'energia d'ionització, l'electroafinitat i l'electronegativitat. Varia en sentit antihorari, com veieu. És a dir,
en un període augmenta de dreta a esquerra i en un grup augmenta de dalt a baix. Com ho podem explicar ràpidament? Bé, al llarg d'un període, penseu que si aneu de dreta a esquerra, disminueix el nombre de protons, és a dir, la càrrega nuclear, per tant, els electrons se sentiran menys atrets i, per tant, l'àtom diguem que serà una mica més gran, perquè n'hi ha menys càrrega positiva que està traient. I quan baixes en un grup, és molt més simple encara. Al baixar en un grup, estàs augmentant el número de capes d'electrons, no? A primera capa, el primer període, 2 capes el segon període, 3 capes, etc. Per tant, l'àtom cada cop és més gran. Aquí encara hi ha més irregularitats que no veurem, d'acord? Per tant, tot això d'aquí no cal que aprofundim. Ja dic que aquestes irregularitats no cal que aprofundim. Un concepte semblant seria el de radi atòmic i el de radi iònic. El radi atòmic es pot mesurar de forma aproximada agafant àtoms, quan formen molècules diatòmiques, es pot mesurar la distància entre els dos nuclis per una mena de radiografies que es diuen difracció de raigs X, i dividint entre dos aquesta distància entre els nuclis dels dos àtoms tenim el radi d'un dels àtoms, per exemple, que seria el radi del clor en nanòmetres. És a dir, que se considera el radi d'un àtom com la meitat de la distància entre dos nuclis dels mateixos àtoms quan formen una molècula diatòmica, o bé si agaféssim, per exemple, en un cristall atòmic, on hi ha moltíssims àtoms amb enllaç covalent, doncs també podríem saber així el radi d'un d'aquests àtoms, o en un metall. Com varia el radi atòmic? Exactament igual que el volum atòmic, és a dir, sentit antihorari. Augmenta de dreta a esquerra en un període i augmenta de dalt a baix en un grup. L'explicació seria la mateixa. Aquestes fórmules simplement és relacionar el radi amb el volum suposant que un àtom és com una esfera. No cal. I que seria després el radi iònic? Seria el radi d'un ió, és a dir, d'un àtom que ha perdut o ha guanyat electrons. I anem a parlar del radi del catió i el radi dels anions. Com diu aquí està subratllat, quan tens un catió, el seu radi sempre serà menor que el del corresponent àtom neutre d'on ve. Això té la seva lògica. El catió tu l'has tret electrons i bàsicament hi ha dues raons que fa que sigui més petit, com ara veurem, i el radi d'un anió és sempre més gran que l'àtom neutre d'on prové. Quina és l'explicació? Per exemple, agafem l'àtom de sodi. L'àtom de sodi tenim aquesta configuració electrònica, acaba en 3s1. Si li traiem un electró, perd l'electró més extern, i observeu que al treure aquest electró ha perdut també una capa. L'àtom de sodi tenia 3 capes electròniques, el catió sodi només en té 2. Per tant, és força més petit que l'àtom de sodi, perquè ha perdut una capa. D'acord? Encara que al treure electrons, al formar un catió no es perdéssim una capa, també disminuiria el radi, perquè al haver menys electrons n'hi ha menys repulsió. I per un anió, perquè els anions són més grans que els àtoms neutres corresponents. Doncs, per exemple, podem agafar el clor. El clor té aquest radi, el clorur, com veieu, prou més gran. Què passa amb l'anió clorur? Té un electró més. En lloc d'acabar en P5, que acaba en P6. Al tenir més electrons, n'hi ha més repulsions amb la resta. I això fa que l'àtom sigui una mica més gran, per evitar aquesta repulsió. D'acord? Augmenta una mica el volum. De vegades, al formar-se un anió, afegim una capa, per tant, amb més raó, l'anió serà més gran que el corresponent àtom neutre. Aquí ho teniu resumit. Els dos factors. Com més electrons, més repulsió entre ells i l'ió serà més gran. O al revés, com menys electrons, això serà per al catió, menys repulsió entre ells i l'ió serà menys gran. Això seria pel catió. Si la pèrdua d'un electró, és a dir, quan se forma un catió,
fa que perdem una capa, com al passar del sodi al catió sodi, el catió format serà força més petit. I si el guany d'un electró suposa una capa més, l'anió format serà força més gran. Bueno, i aquí teniu un exemple explicat. Diu, a partir de les configuracions electròniques, se'ls hem d'escriure, i el model atòmic de càrregues elèctriques, aquesta expressió la utilitzen molt en els exàmens PAU, això vol dir la llei de Coulomb, responeu a aquestes qüestions. Explicar la diferència entre el radi atòmic del beril·li i de l'estronci. Val? Bueno. I us donen els nombres atòmics, que evidentment no heu de saber. Per tant, heu de fer primer les configuracions electròniques. L'àtom de beril·li té nombre atòmic 4, per tant seria 1s2, 2s2, i l'estronci, nombre atòmic 38, aquí teniu la configuració electrònica. Acaba en 5s2. Diu que l'estronci té un radi atòmic més gran que el beril·li, com es pot veure al gràfic. Recordeu que és beril·li, magnesi, calci, estronci. Aquest és l'estronci, aquest és el beril·li. Un radi prou més gran. Tots dos, com diu aquí, acaben amb S2, però clar, observeu, l'estronci té 5 capes d'electrons, el beril·li només té 2, per tant, l'estronci és força més gran que l'àtom de beril·li. És a dir, tindrà un radi atòmic més gran, també un volum atòmic, per tant. I després diu, el clorur de potassi, un compost iònic, conté el catió potassi i l'anió clorur. Expliqueu raonadament si el ràdio del catió potassi és més gran o més petit que el ràdio de l'àtom de potassi i el mateix per a l'anió clorur respecte a l'àtom de clor. Bueno, el que hem de fer per poder raonar-ho, el més fàcil és escriure, encara que no demanen les configuracions electròniques. Primer, sempre per a l'àtom neutre, 19 protons i 19 electrons. Aquí teniu, vigileu, el catió potassi és l'àtom de potassi neutre que ha perdut un electró. Quin perdrà? El 4s1. Per tant, aquí teniu la seva configuració. Què veiem? Que el catió potassi té una capa menys d'electrons, per tant serà més petit. Radi del catió potassi menor que el radi de l'àtom neutre. Fer el mateix per al clor. Configuració electrònica de l'àtom neutre acaba en 3p5. L'anió clorur, una càrrega negativa, vol dir que agafa un electró i, per tant, acaba en p6. El mateix número de capes, per tant, aquí aquest factor no intervé, intervé l'altre factor. Més electrons, encara que sigui només 1, més repulsió, l'anió clorur serà una mica més gran que l'àtom de clor neutre. És a dir, el ràdio del clorur més gran que el ràdio de l'àtom neutre. I això és tot. Fins la tercera part.